Aquest divendres a les 8 del vespre al Teatre Tarragona arriba la segona edició del Dansa per Tothom, un homenatge a la sensibilitat, a la dansa i a l'expressió de l'art que organitza l'associació Art i Flamenc. Hem convidat a la directora i organitzadora del festival, a la Txell Pubill, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona i a la qual saludem. Txell Pubill, molt bona tarda. Bona tarda. Qui sou la gent de l'associació Art i Flamenc, pel que no us coneixen? Mira, la nostra associació es va fundar fa 14 anys i és una entitat on bueno, va començar tot així com una mica de joc per poder fer bueno, el flamenc dins de Tarragona, doncs, bueno, un apropament no, al desconeixement de molta gent i el que encara malauradament es pensen que és la dansa espanyola, amb tots els seus registres. I bueno, va néixer així com una mica un joc, vinga, va, anem a emprendre unes produccions, unes activitats perquè hi hagi aquest apropament. Bueno, això s'ha anat fent gran, gràcies a Déu, i bueno, el que fem és molta inclusivitat, no només en repertori de dansa espanyola, que és així com vam començar, sinó d'uns anys cap aquí amb altres activitats, com són la dansa clàssica, contemporània, inclús el ball esportiu, que també estarà present amb aquest event del divendres dia 22. Però més enllà d'això, no, crec que la prioritat de l'entitat sempre ha sigut aquesta inclusivitat, primerament, com he dit abans, amb dansa espanyola i que vegin que és una altra cosa, no, del que realment es pensa, i després ampliar-ho amb altres disciplines, perquè ens ha funcionat, perquè fem una inclusió social real, on alumnes vulnerables i amb risc d'exclusió social reben classes conjuntament amb altres que suposadament no estan en risc, però avui en dia qui no està en risc de ser vulnerable, no, en molts aspectes. I bueno, va néixer així, va néixer primer com un joc i després s'ha format com una cosa molt ferma i que esperem estar molts anys. Després de 14 anys, aquesta és la segona edició del Dansa per a Tothom. Què vau aprendre de la primera, Txell? Mira, el que vam aprendre de la primera és... Bueno, sempre aprens coses quan estàs a sobre l'escenari, no? Però vam aprendre a gestionar encara més la complicitat entre ballarins amateurs i ballarins semiprofessionals. Vol dir, nosaltres no encaixem només els ballarins d'una forma amateur, sinó que si tenim l'oportunitat també els preparem per professionalitzar-se. Tinguis la capacitat que tinguis. Tothom tenim capacitats diferents, uns amb un grau i amb uns altres, no? Però si les capacitats són intel·lectualment doncs, menors, intentem que aquestes diferències a sobre l'escenari no es vegin. Hi ha molts cops que les diversitats no es veuen només físicament, sinó que hi ha diversitats o menys capacitats a nivell intel·lectual o per retrasos maduratius, etc etc. Tindríem un llarg repertori amb tot això que a vegades físicament no es veu, però hi és. I a vegades és més dur perquè si no ho detectes i no ho veus, fins que no ho tens a les mans no ho identifiques, no? I no treballes amb aquests nens, nenes, joves, inclús adults. I fer aquesta inclusió ens ha servit per, quan ho fem a l'escenari, doncs inclús sentir que ho podem arribar fins a més lluny. Fins on hem arribat? Doncs això, que gent amateur i gent semiprofessional pugui treballar junta i pugui estar sobre l'escenari i que no es vegi una diferència. A més, li vau dedicar a Picasso, a la primera edició, el millor artista de la història, i enguanya a Àngel Guimarà, que serà l'eix conductor. Com us ho fareu, això, Txell? Mira, nosaltres, com sempre, fem bogeries. Intentarem empastar-ho de la millor. Ho hem intentat. En Picasso era fàcil fer bogeries. Clar, això sí, això sí. Però dins de que Àngel Guimarà també va ser pioner i també va incloure molt la diversitat, encara que molts cops no s'entengui així pròpiament a les seves obres, però va saber incloure-ho molt bé i, sobretot, no, amb les seves obres, també extrapolar un extrem i a l'altre i conjuntar-ho d'una manera que també només ho sabia fer ell. Doncs, bueno, ho intentarem vincular de la millor manera possible, tant a nivell de textos, perquè hi haurà un fil conductor a nivell de textos, i després d'imatges, al darrere de projeccions. Perquè, clar, tu imagina't, dins del ball esportiu, com lligues un xa-xa-xa o un quick o un, jo què sé, un coreogràfic, no?, amb alguna cosa d'Àngel Guimarà. Doncs tindríem que fer algú molt més profund. Però, bueno, per arribar-hi, doncs, potser amb aquestes pinzellades de projeccions lligarem, doncs, colors, o lligarem textes, ho lligarem d'aquesta manera. I després hi haurà, doncs, peces que s'hi aniran molt més lligades, no? Hi ha una peça poètica que ho faran amb dansa clàssica, o millor dit neoclàssica, ballarines de col·laboradores, doncs, que també hi seran presents, com són l'escola Le Toilet de Reus, que són especialistes en ballet, i en dansa clàssica, doncs, elles faran una peça ja molt més vinculada
amb la poesia i amb la dansa i amb ell pròpiament. No? Allí es detectarà de primera mà, amb altres còrios també, però et dic, amb aquestes que no han pogut tindre un lligam tan estricte, doncs bueno, amb una projecció que vinculi colors, que vinculi una mica harmonia i que vinculi text al darrere, no? Amb el que veuran. Mm-hmm. Has dit que col·laboren com has dit l'escola? Le Toilé. Aquesta escola de Reus, però hi col·laboren altres escoles de dansa del territori, no?, en aquest espectacle. Sí, mira, hi ha la part també de Reus, que és els centres de Ball Guapatxà, que ells són especialistes en dansa esportiva, i després hi ha la parceleta Art i Flamenc d'alumnes, com t'he dit abans, que es professionalitzen, que ells no estan enmarcats dins l'entitat inclusiva, sinó estan enmarcats amb l'escola pròpiament, que formem a gent perquè es professionalitzi, no? I perquè Art i Flamenc, clar, molta gent diu, ah, però és una entitat o és una escola? Mira, l'Associació Cultural Art i Flamenc pròpiament, que és el primer que va començar, és aquesta entitat inclusiva. Però paral·lelament hi ha un conjunt de professionals, a tots autònoms i tots treballadors emprenedors, que el que formem és gent per poder professionalitzar-la. És com la part d'escola, no? I el que això ens convida és a poder... Doncs això, mostrar que més enllà de poder fer alguna cosa a nivell amateur, doncs es pugui professionalitzar. Això ens va molt bé perquè els alumnes vulnerables poden veure que hi ha un més enllà de, bueno, faig quatre classes amateurs perquè a nivell emocional em convenen i la inclusió real, sinó que vegin que també hi ha possibilitats de futur professional. I és una manera d'encabir-ho. Uh-huh. Txell, quin és l'estat de salut del flamenc? Bueno, de les escoles de ball del territori i del flamenc aquí a casa nostra. Mira, les escoles de ball van passar un moment molt complex després de la pandèmia. Moltes escoles van tancar a nivell de la comarca. I puc parlar pròpiament perquè, bueno, des de fa molts anys també estic dins de l'Associació de Profes, no?, de Tarragona i província. I, bueno, han trontollat bastant perquè hi ha escoles més grans, més petites, escoles, bueno, que potser tenen una trajectòria i un pes, doncs, que ja tenen el local pagat i, doncs, tot això ja no els hi ha repercutit tant. Però postpandèmia ha sigut dur per moltes escoles, ja et dic, ens consta que algunes han tancat. Però les que crec que hem aguantat i estem al peu del canó encara són les que, bueno, estem molt acostumades a currar, a treballar i a lluitar per la cultura. I això és vocacional. Vol dir, una persona que es dedica a la cultura o a les arts, sigui en qualsevol format, sigui música o dansa, crec que ha de ser vocacional i t'ha d'agradar. I has de ser molt persistent i has d'estudiar, evidentment. És un constant aprenentatge, no? Com tots els oficis, però la dansa encara més. Perquè la dansa canvia. Nosaltres canviem, la dansa ha de canviar d'alguna manera. Això per un costat. La de flamenc, què t'he de dir jo? Mira, jo quan vaig començar... Jo soc Meritxell Pubill Estivill, o sigui, tinc un pedigrí català que crec que... Que aquí ha... El Pubill és... Clar, imagina't a l'Estivill, no?, a Barcelona. O sigui, realment, Pubill, Estivill, més pedigrí català que tinc jo i la meva família, crec que poc hi ha. Doncs encara em deien, no, tu, Meritxell Pubill, Estivill, et dediques a la dansa espanyola? Bueno, doncs pues sí, perquè la dansa espanyola, com la rumba catalana, que després, si vols, no parlem, és una manera de viure, una manera de ser i que tot ve a nivell del poble. O sigui, tant la dansa espanyola... Pròpiament, la gent que ho coneix més és el flamenc, però hi ha molt repertori. Hi ha la dansa estilitzada, hi ha el folklore, hem de passar pel ballet el contemporani com qualsevol altre ballarí de ballet. Però pròpiament el flamenc, que és el que més coneix la gent, doncs ve del folklore. I el folklore ve de la terra, ve de la cultura i ve de la gent. Hi ha una part molt reivindicativa i molt profunda. I després passem per les emocions i tots els patrons del flamenc parlen i es viuen des de l'emoció que es canta i que a la vegada l'has de ballar, no?, quan parlem de dansa. Doncs clar, a nivell de flamenc, com que s'arrela tant al sud d'Espanya i no, la gent no sap o hi ha gent que ho desconeix, que hi ha molts registres que són de la resta del sud d'Espanya, doncs t'encasillen, no?, a què? Bueno, aquí no pot haver un bon flamenc o aquí no et pots dedicar o aquí no hi ha futur, etc. Jo, què va costar? Bueno, va costar, doncs, això, perquè pels d'aquí potser... no està tan arrelat i pels de fora, ostres, una catalana professional, ballarina, coreògrafa i amb la seva graduació en dansa espanyola i flamenc, doncs com pot ser, no? Va costar? Sí, no tinc per què dir una cosa per l'altra, però gràcies a Déu hem anat forjant una cosa molt bonica que és, doncs, paral·lelament a això de la inclusivitat, a l'entendre que la dansa espanyola va més enllà, que les coses no s'han de polititzar, que hem de ser de persones,
que la cultura s'ha de ficar sobre la taula, que la dansa és molt més que poses en un escenari i ja està, sinó apropar-ho a lo que és a la gent. D'aquesta manera, crec que ens ha donat una, com una fermesa, i que ara quan dius art i flamenc ja saben ubicar-nos, ja saben on estem, ja saben el que fem i ja no hi ha tants prejudicis. Almenys això és el que jo sento. Ara, que no hi ha tant de reforç com tindria que haver, doncs també, també entre el sector mateix tenim una idea molt diferent del que és la dansa espanyola, vol dir. Hi ha gent professional que creu en una línia i hi ha gent professional que en creu en una altra. Això està bé o malament? Bueno, si intentem lligar fils i ficar cosetes en comú estaria molt bé, però a vegades la gent és molt terca, no? En català seria com molt tossuda, no? I només veuen una línia i no volem obrir. No volem obrir la visió en què tot s'ha d'ampliar i obrir, no? Un exemple, te fico un exemple molt ràpid. A mi em pregunten, la Rosalía és flamenc? No, clar que no és flamenc, però apropa el flamenc a la gent jove. Doncs a mi això em contribueix i em suma. Hem de saber que no és flamenc, però em suma. I com em suma, per mi està xapó, top ten, perquè així hi haurà més gent que s'atrevirà a buscar i investigar més sobre el flamenc pròpiament. A l'Omar Montes és el mateix. Te'n dirien moltíssims que no són flamencs pròpiament, però bueno, que ho apropen. Pues això a mi em suma. Hi ha molta gent i molt purista flamenc que això no li suma, li resta. Està bé o malament? No ho sé. Depèn dels ulls que ho miris i com ho vegis. Jo tot el que pugui sumar, benvingut sigui. No et puc dir més. I tant, i tant. I hem de dir un nom, per exemple, Joel Vargas, ballarí tarragoní, que ha guanyat el Festival del Cante de les Mines i que està triomfant com el Colacao, allà sí, on va. Sí. Com van els nervis, Txell, entre els ballarins i l'organització? Com van els nervis? Mira, superbé, perquè estan tan acostumats ja a posar en escena. Mira, jo he de dir que això ojalà sigui perpetuador amb el temps. També et dic que com és divendres, punxarà una mica realment tot l'aforament que voldríem que sigui, perquè entenem que un divendres a les 8 de la tarda encara hi ha gent que està treballant. Intentarem omplir, això sí, i espero que així sigui, però bueno, potser hi hauran menys assistències de la que ens agradaria. Però si això es perpetua amb el temps, serà una cosa preciosa. Nervis. Ells estan molt acostumats a estar sobre un escenari. No és una cosa puntual que fem ara, estar en un teatre a Tarragona. És molt important. Hi ha, potser no els nervis, però sí l'objectiu de complir amb el que hem treballat, no? I complir i que el públic vibri amb tots nosaltres, no? Tant l'organització com els ballarins, que són els que faran la feina realment, no? Perquè la gent senti aquesta energia i aquesta, no? I aquest amor cap a la dansa i aquesta complicitat. Però nervis pròpiament com una estrena, allò de dir, és que farem alguna cosa que desconeixem i és nou i ho hem de parir ara? Pues jo crec que no hi són. No, jo crec que estan molt contents. I van sortir molt, amb molt bon sabor de boca l'any passat. Va ser molt, molt bonic, preciós. I et dic, i hem de lluitar perquè això continuï cada any al nostre teatre, un teatre que, bueno, que té aquesta solemnitat i el tenim a casa, no? I tant. Teatre Tarragona, aquest divendres, 6:45 de la tarda. Les entrades les podem comprar a la web del Teatre Tarragona, també a la mateixa taquilla i buscant també per la web de l'Ajuntament de Tarragona. Trobem aquestes entrades que estan molt bé, 10 euros, no? M'assembla que són. Sí, sí, sí. Això també sempre és així, no? De dir, bueno, a vegades fiques 10 euros i la gent es pensa que veurà un festival d'escola. I va molt més enllà. Intenta ser assequible a la gent i a la gent de la ciutat i fer Tarragona encara més proper als teatres. I molts cops ajustes preus, però ja et dic, amb aquests preus, entre el que són les reproduccions gràfiques per poder tindre material i poder aquest espectacle portar-lo més enllà, més les col·laboracions, etc. Bueno, sempre fas cap per mans, no? Tenim la gran sort que l'Ajuntament ens dona un cop de mà a nivell tècnic i a nivell d'infraestructura i, bueno, i sempre que tenim alguna consulta o alguna gestió, doncs ens ho fiquen fàcil, no ens fiquen pedres a les rodes, que també ens ho podríem trobar. I 10 euros és una cosa molt simbòlica, no? Perquè realment un espectacle així de 2 hores amb una mitja part de 15 minuts que es vibrarà i es veuran coses molt boniques i molt treballades, és poc. Però clar, fiques 20 euros i la gent no t'hi va, perquè no ho pot pagar. O a vegades et trobes la sorpresa que fiques 20 euros i potser omples amb 200 persones, però perquè la gent
no? Com un tipus de gent molt diferent, no? Pago 20 euros perquè sí que puc pagar per 4 persones 20 euros i veuré un super mega espectacle. I l'espectacle potser és el mateix o de la mateixa qualitat. També això ha canviat, eh? Post-pandèmia, abans parlàvem de com estan les escoles i com està el flamenc, però a nivell de representacions i a nivell d'artistes, post-pandèmia també ha canviat molt la història de contractació, de taquillatges, de no saber molt bé com encaixau, de fer prèvies consultes de com han anat les temporades o com han anat les obres durant la temporada, perquè és molt fluctuant, fluctua moltíssim. Txell Pubill, de l'Associació Art i Flamenc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Una forta abraçada i molta, molta merda pel divendres. Moltes gràcies. Que vagi bé. Igualment.